Hola, jo sóc la Marta i benvinguts de nou al meu canal de BookTube. Avui una vegada més tornem als orígens perquè estic a casa del Lictopapa, no perquè hagi passat res, sinó perquè els caps de setmana passo molt temps amb ells. Aquest vídeo fa molt que l'hauria d'haver gravat perquè és el vídeo del balanç de lectures del mes d'agost i estem a punt d'acabar el mes de setembre. Ja ha començat la setmana del llibre en català. Per tant, se m'estava tirant el temps a sobre i m'he portat els deures a casa del pare. I serà una mica complicat, perquè a l'agost vaig llegir moltíssim. Jo normalment durant les vacances llegeixo menys. Suposo que perquè llegeixo molt al transport públic o en estones mortes, però aquest any he descobert que puc llegir al cotxe. Puc llegir en digital al cotxe sense marejar-me. És un superpoder que jo crec que m'ha conferit el fet de llegir a l'autobús. Sé que sembla bastant lògic i que podria haver assumit molt abans, que si podia llegir a l'autobús, podia llegir al cotxe, però al cotxe jo sempre m'havia marejat moltíssim. Era d'aquells nens que fan que els pares parin el cotxe per vomitar al costat de la carretera, a la cuneta. I quan vaig començar a anar en autobús, de fet em marejava només d'estar allà asseguda. Tancava els ulls i em marejava, perquè era com es mou molt. Mica, vaig començar a no marejar-me, fins a arribar al punt que podia llegir tot, encara que tinc dies de tot. I com cada any solem fer un viatge que requereix moltes hores de trajecte en cotxe, doncs vaig aprofitar aquestes hores per llegir. I vaig llegir un total de 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. De 13 coses i cosetes, perquè és veritat que algunes són cosetes així, primetes, però tot i així, si ho ajuntem tot, jo crec que he llegit molt més que altres mesos d'agost. Feta aquesta introducció, comencem amb el resum de lectures del mes d'agost. I comencem precisament amb una molt bona lectura que vaig fer. De fet, va ser a les acaballes ja de juliol. M'hauria agradat encabir-lo al balanç de lectures de juliol, però no va ser possible perquè no ho vaig acabar fins a principis d'agost, perquè m'estava encantant i us en volia parlar ja. Però bueno, us en parlo ara, que és Coffin Moon del Keith Rosson. El vaig llegir perquè era una còpia avançada per ressenyar en digital i és una novel·la de vampirs moderna que agafa l'arquetip clàssic i no és que tampoc li doni la volta, però trobo que el juga d'una manera que fa que sentis que no has llegit res similar abans. El protagonista és en Dwayne, que és un veterà de Vietnam i que, bueno, la seva vida s'aguanta en un precari equilibri, no? Ell treballa al bar dels seus sogres, té la seva dona, viuen sobre el bar, i a més té cura de la seva neboda Júlia, que és la filla de la germana de la seva dona, que per qüestions de la vida ells s'han hagut de fer càrrec d'aquesta noia. Però un bon dia en aquest bar apareix en John Barley i el Dwayne té la mala sort d'antagonitzar aquesta figura i no sap on s'ha posat. Perquè el John Barley no és només sembla un motero, però és alguna cosa pitjor. I un cop se li posa de cul, assassinen a tota la seva família i només el deixen a ell i a la Júlia. I un cop passa això, el Dwayne, que ja no estava gaire bé, només li queda la set de venjança i la ràbia i la culpa per la part que li toca per haver fet enfadar aquesta persona. El problema, l'enemic no és ben bé humà, és algú que dorm durant el dia, que s'alimenta de sang humana i que fins i tot els seus iguals el temen. Per si necessiteu una miqueta més d'ajuda, el John Barley és un vampir. Però a més no és un vampir qualsevol, és un vampir que porta ja uns quants anys donant voltes por ahí i és un vampir especialment assedegat de sang. I tot i que al principi sembli només un depredador, sembla un animal, sembla que el moguin impulsos com molt primaris, el llibre s'encarrega d'explicar-nos d'on ve aquest personatge, d'on ve el John Barley, per què ha acabat sent com és, i acaba guanyant no només profunditat, sinó també coherència, perquè dius, bueno, jo si hagués viscut això, potser tampoc estaria gaire bé al cap. És un personatge que imposa molt, atrapa, però a mi m'agrada molt també veure aquesta part humana, perquè jo us dic, és un personatge al que no pots evitar el tema, fa cosa, dius, hosti, què passaria si realment hi hagués una criatura com aquest, com el Barley, voltant pel món, i que a més estigués disposat a acabar amb tot el que estimes. I per la seva part, en Dwayne també em va agradar molt perquè és un home que està sumit en el dol pel que acaba de passar. També té uns conflictes emocionals derivats d'haver anat al Vietnam a lluitar. I una cosa que em va agradar molt és que el Dwayne, tot i ser un veterà, trobo que està jugat d'una manera diferent perquè moltes vegades en els llibres d'autors americans el que veiem és que els veterans, ai, pobret, mira, anar a matar aquesta gent innocent li ha causat un trauma. I en aquest cas, el Dwayne també està traumatitzat,
però hi ha una mica de discurs sobre què coi van anar a fer els americans a Vietnam si realment tenien potestat d'anar fins allà a liar-la. I a més obligar un munt de nanos, treure'ls de casa seva i enviar-los allà a matar gent. Llavors m'agrada bastant que es plantegi, que no sigui tan curt de mires com a vegades ho són, que es plantegi la dualitat d'acord, aquest fet m'ha traumatitzat, però és que vam anar a fer una cosa que no estava ben feta i que encara que tu no hi estiguessis d'acord hi vas participar. D'una manera o altra vas ser un actor dins d'aquest conflicte. I per mi això el va fer molt més humà i proper, perquè a vegades ja us dic, quan surten aquesta mena de personatges, doncs se me'n foten una mica, perquè vale, tinc empatia, però alhora penso, i el que has fet tu, guapo, què? Però amb el Dwayne no em va passar, trobo que està molt ben escrit. I la que ja és la joia de la corona és la Júlia, la seva neboda. És una nena que està també marcada per els seus traumes personals, per això que ha passat amb la seva mare, que ha fet que hagi d'anar-se'n a viure amb els seus tiets. I és un personatge bastant salvatge, però alhora la veus molt vulnerable i tu la vols protegir, encara que no li faci cap mena de falta. És un personatge que té com molta autonomia, vale? No és el sidekick aquell per humanitzar encara més potser el protagonista. Crec que en aquest sentit, més o menys tant el Dwayne com la Júlia tenen el mateix protagonisme i ella i en Dwayne formen un tàndem que em va encantar seguir. M'interessaven molt els dos. El Dwayne ja us dic que està consumit pel dol i per la culpa, però això no fa que s'estigui arrossegant pels racons. Encara té prou voluntat com per fer que la trama avanci, que a vegades si no és com, bueno, què fem? I la Júlia trobo que pren moltes decisions per tenir l'edat que té i són decisions curioses. A mi el que més em va agradar és com Rawson aconsegueix un equilibri entre el que és la trama, el gore i la part emocional, perquè et dona acció i sang i fetge, perquè al final és un llibre de terror, és el que hem vingut a buscar, però també hi ha moments íntims, els personatges tenen lloc per créixer emocionalment i alhora trobo que crea un univers, aquests vampirs els dota d'una història i d'una banda no s'hi para prou com perquè això sigui un peron en la trama i diguis, bueno, vale, vinga, ara toca la història dels vampirs. Però de l'altra banda sí que et dona prou com perquè sentis que això que està passant s'estén més enllà del llibre que estem llegint, no? Que està passant dins un món que té les seves normes i la seva lògica pròpia. Pels fans dels vampirs jo crec que és una lectura imprescindible, m'ho vaig passar pipa, trobo que està molt ben escrit. És un d'aquells llibres que em fa bastanta pena perquè dubto molt que ens arribin, anava a dir en català ja no ho crec, però és que en castellà tampoc, però sí que aquest autor ha escrit més coses en anglès i jo, per la meva part, el seguiré llegint, us el recomano moltíssim, però sé que serà una mica difícil que sigui un autor d'aquells que, si alguna vegada m'heu fet cas, no sigui un d'aquells que dius, doncs m'apunto aquest en concret. Llavors, un altre llibre que em va agradar molt, Obscura, va fer el seu aniversari i van fer un sorteig a Instagram en el que podies, segons la teva resposta a la publicació, podies guanyar un llibre del seu catàleg en castellà o en català i jo vaig ser una de les persones que van guanyar un llibre en català i vaig triar Àcars del Jordi de Manuel. La premissa d'aquest llibre ja d'entrada és bastant intrigant perquè hi ha una pandèmia que està provocada per un àcar. Aquest àcar que l'han portat els animals, em sembla els porcs, acaba afectant els humans i afecta principalment els humans i ens pot arribar al cor provocant la mort. Llavors els àcars, com sabeu, els agrada amagar-se en llocs així que tenim per casa. Llavors, què passa? En comptes del que ens va passar a nosaltres, que ens van dir no sortiu de casa, els diuen a la gent, sortiu de casa, no podeu quedar-vos a casa. I d'un dia per l'altre ens trobem una Barcelona que té els carrers plens de gent que ha hagut d'abandonar casa seva. Per combatir aquesta pandèmia, una mica passa com va passar amb el coronavirus, que no saben com fer-ho, però bueno, prenen algunes mesures, algunes bastant dràstiques, i aquest llibre, que és un llibre de relats, en què anem veient diferents perspectives de com s'afronta això. Ja en el primer relat veiem el cos de bombers que entra en un pis, s'emporta tots els mobles i els cremen a la platja, en el que anomenen l'operació Fahrenheit, una picadeta d'ull a Ray Bradbury. El problema és que aviat es veurà que l'àcar no és l'única amenaça i que els instints de supervivència de la gent a vegades poden ser pitjors que aquesta amenaça invisible que suposaven els àcars. La llei de la supervivència es comença a imposar i la cosa es va tornant una mica més fosca cada vegada. L'interessant és que Jordi de Manuel ens ensenya aquesta pandèmia inversa a través de diversos punts de vista i són tots molt diferents entre ells. Per exemple, aquests bombers que ja us he esmentat, que buiden les cases i que cremen els mobles a la platja i que ells mateixos tenen un conflicte emocional perquè al final s'estan carregant les vides de la gent. Gent que potser ja vivia al carrer, ja estava acostumada
aquesta manera de viure i de cop troba que els seus llocs habituals estan envaïts de tota aquesta gent que ha hagut d'abandonar casa seva, o aquells que fugen cap a Collserola pensant que potser la cosa allà serà millor. A poc veiem que la desesperació va calant en la gent i el menjar i l'aigua comencen a escassejar i la gent pren mesures per continuar vius. Cada testimoni té un to diferent, en trobem alguns que són pura acció, més thriller, n'hi ha alguns que són molt emocionals, n'hi ha més tristos. I el que més em va agradar és que anem veient personatges que han estat protagonistes en un relat i llavors potser esdevenen personatges secundaris en el relat d'algú altre o els veiem de passada només, deixant-nos clar que el que et sembla més important potser en la teva vida queda en segon pla quan la història s'explica des del punt de vista d'una altra persona. A mi em va tocar bastant, sobretot algun relat, Coets, per exemple, i a més té com un punt nostàlgic, com de nostàlgia d'un altre temps, d'una altra manera de viure, que sembla que ja hem deixat enrere post-pandèmia. Aquest que us dic, concretament el de Coets, està escrit amb una tendresa i una humanitat que em van deixar un nus a la gola, però en general tots valen moltíssim la pena. I al final és un llibre que parla de nosaltres, parla de les nostres pors, parla de qui som quan està en joc, doncs això, seguir vius, protegir el que més ens importa, la nostra capacitat d'adaptar-nos i la lenta i inevitable pèrdua d'un món que ja no és com coneixíem. Mare de Déu senyor, porto 20 minuts parlant-li a càmera i hem parlat de 2 llibres. Però aquest serà ràpid perquè no em va impressionar gent. Des de Saturday Night Ghost Club del Craig Davidson, val? És un llibre que té una portada així molt cookie, aquí la veureu. I jo imaginava per la sinopsis que seria una cosa així com que aniria a jugar amb la nostàlgia, no? Tipus Stranger Things. Així, cozy, que diuen. El que tenim és el relat d'un nen que recorda el que va viure amb el seu tiet, vale? Que era un home que tenia una botiga, que no sabem com collons l'aguantava, aquesta botiga, de coses així curioses o d'ocultisme, i que alhora estava com molt avasat a totes les teories de la conspiració o dels fantasmes, vale? De com l'Iker Jiménez del seu poble. És una figura molt entranyable perquè entre les figures autoritàries el pare i la mare, bueno, el pare i la mare són uns amors, però que era el tiet guai, i se l'emportava a viure aventures en ell i a uns amics que fa, perquè ell és una mica antisocial, però allò típic de que de cop coneix, troba el seu grupet, que són 2 germans. Però mica en mica anem veient que aquests deliris que té aquest home, aquesta espècie de fantasies, se les creu, de veritat. No és una cosa que faci perquè digui mira'm el meu nebodet, perquè explicar-li una historieta curiosa. No, el tio està una mica de lulu i s'ho creu de veritat, i que sota això hi ha alguna cosa. És a dir, on ell s'imagina que hi ha un fantasma perquè per A o per B, va passar-hi alguna cosa i és com la seva ment intentant refer el relat doncs per poder aguantar el que va passar realment. Com a idea no està gens malament, però trobo que era massa obvi. I és que no sé massa què més dir-vos-en perquè no és una lectura que se'm quedés, és una lectura que vaig fer molt ràpid perquè és un llibre curt, està escrit d'una manera que passa fàcilment, vull dir, tampoc no és que hi hagi res inherentment malament, però em va semblar que era massa obvi en el que intentava fer, que això que intentava com us farem sentir nostàlgia dels 80, ho feia simplement deixant anar allà referències i punt, però una mica posades com en calçador. La veu també del protagonista no l'acabo d'entendre perquè representa que està recordant coses de quan era un nen petit, però a vegades semblava més gran, a vegades semblava més idiota. I no sé, una lectura com molt irregular i que tenia moltes ganes de que m'agradés. De fet, després vaig saber que aquest autor és un autor que es diu Nick Carter, que ha fet uns dels llibres més pertorbadors, segons diuen, que tinc pendent llegir, i que es va posar com aquest pseudònim per fer aquest llibre així més cookie. Jo crec, pel que diuen, que el que li va bé és l'altre, un altre que no, vale? Les cendres i el rei maleït de la Carissa Broadbent. Estem davant d'una segona part d'una saga de romàntesi, vale? Ja d'entrada el romàntesi potser no és el meu, ja ho hem assumit, això, però és que vaig llegir el primer llibre i em va agradar força. El vaig llegir, a més, en un moment que em feia falta, vale? Va ser un Nadal una mica complicat per mi i jo recordo quedar-me llegint fins a altes hores de la nit aquest llibre i m'estava agradant molt. I quan vaig veure que havia sortit la segona part i que més la teníem en català, perquè la primera la vaig llegir en anglès, vaig decidir que la llegiria en català. El problema no ha sigut tenir-lo en català o no, La qüestió és que no m'ha agradat, se m'ha fet espantós, vull dir, sentia que no avançava perquè no estava passant absolutament res,
sentia que la química que hi havia entre els dos protagonistes, perquè ens entenguem, és un regne en el que hi ha dos clans de vampirs, hi ha més coses, però principalment hi ha dos clans de vampirs que estan enfrontats, ¿vale? La protagonista és la filla del rei dels vampirs que està ara governant, però és una filla adoptiva, ella és humana, i l'interès romàntic és, òbviament, un vampir de l'altre clan. I en el primer llibre s'aliaven perquè hi havia una espècie de competició que qui la guanyés, només la podia guanyar una persona, qui la guanyés se li concedia un desig, la deessa dels vampirs li concedia un desig, ¿vale? I llavors ja es fa una relació molt interessant perquè s'han aliat, però vull dir, hauran de lluitar a mort, sí o sí. Però una vegada desapareix aquesta tensió, per molt que, ojo, va ser molt interessant perquè al final del primer llibre l'autora troba la manera de fer que, encara que evidentment, i com ja t'esperaves, ells dos s'ajuntin i al final és que ens agradem tant i tal, doncs troba la manera de separar-los i tornar-los a enfrontar, però en el segon llibre jo és que no m'ho creia gens, és que a més no m'importava. I aprofitant que aquesta és una saga que passa al mateix univers però està formada com per duologies i aquest és el segon llibre, acaba la història d'aquest parell, jo crec que ja no llegirem més llibres d'aquí. Raro perquè una novel·leta que hi havia, que anava entre el primer i el segon, no la vaig trobar malament, vull dir, em va agradar, però aquest segon llibre és que a més se'm va fer com molt pesat avançar, eren 700 pàgines de pur no res, jo crec que amb 200 pàgines això ho finiquites i ja està, ens hauries fet un favor a tots. I potser amb les altres 500 pàgines, amb l'estona que et vas passar escrivint les altres 500 pàgines, pots buscar on et vas deixar la personalitat dels personatges, perquè jo aquí no l'he trobat. I ni tinc res més a dir, ni vull dir res més. I ara una altra que sí que m'agrada, i m'agrada moltíssim, que va ser Heartland del Benedict Wells, ¿vale? Estem a Missouri als anys 80, el Sam té 15 anys, és un home que està, un nen, que està bastant aïllat de tothom, la seva mare està malalta, i està molt tancat en si mateix, però aquest estiu justament començarà a treballar al cinema de la petita població on viu i serà un estiu diferent perquè coneixerà un seguit de nois més grans, fan que sortir una miqueta de la seva closca i entre aquest grup doncs, hi ha la Christine, que és una noia salvatge i atrevida i evidentment s'enamorarà perdudament d'ella, però alhora que sent que comença a existir una mica en aquest món, que comença a ser una personeta, és l'estiu que la seva mare empitjora, que ha d'aprendre a parlar amb el seu pare, una persona una miqueta més freda, amb una relació una mica complicada. I enmig de tot això doncs, surt aquesta curassa i comença a créixer una mica. Jo aquest llibre el vaig llegir per recomanació del Jordi, moltes gràcies, sí, a vegades s'ha de fer cas, qui ho diria. I la veritat és que gràcies eternes perquè em va agradar moltíssim, em va atrapar, em va enganxar, m'agrada quan un llibre em demana que el segueixi llegint quan estic fent una altra cosa. I la veritat és que em vaig trobar incapaç de deixar-lo. Estava a les tantes de la matinada llegint-lo amb el lector digital intentant no despertar a la meva parella perquè estava desfent-me en llàgrimes. Perquè és un llibre que és tendre però també és dur, perquè així és la vida, suposo, i hi van haver certes trames que em van tocar més de prop. N'hi ha una, especialment, sabem des de la primera pàgina que la seva mare mor aquest estiu del qual ens està parlant i jo vaig veure una cosa similar amb la meva mare i trobo que hi ha un moment donat quan ha de gestionar aquest dol, quan acaba de passar, que fa unes reflexions al Sam que bueno, a mi m'han tocat molt la fibra perquè m'hi vaig veure molt. I normalment no m'agrada parlar d'aquestes coses perquè sempre em fa cosa que la gent em tingui com compassió i perquè a vegades és complicat, perquè no és tant com dir ui, vaig estar molt trista perquè es va morir la meva mare, no és... l'experiència humana té més facetes que aquestes i trobo que Benedict Wells aquí ho tracta molt bé, perquè el Sam està trist però també està molt enfadat, té una ràbia dins seu que surt i que no sap com acabar de gestionar. Jo crec que hi ha més diferències, però sí que va haver una part de sentir-me molt identificada que em va agradar força. I trobo que en general l'autor tracta tot el que passa amb una sensibilitat brutal, però no prou com per ensucrar-ho i per fer un pelagós. No se'm va acabar de fer com forçat, però sí que em va deixar el cor una mica d'ovet. I a més també està ple de referències, igual que amb el llibre que us deia abans, però trobo que aquí sí que estan una mica millor posades a cinema, a música. Hi ha un cotxe on només es pot escoltar Bruce Springsteen. A mi m'agrada molt el Bruce Springsteen. De fet, una de les coses que m'uneix al meu pare és que ens agrada molt el Bruce Springsteen i el anem a veure sempre que podem. Llavors va ser molt divertit que em posés lletres de les cançons, perquè va ser com... I si t'agrada mínimament la cultura popular, jo trobo que pots trobar-hi moltes cosetes que dius m'està picant l'ullet a mi. És una manera barata i fàcil de connectar amb el lector, però aquí estem, o sigui que funciona. I els personatges. El Sam, però no només el Sam, els seus amics, la Christine, que a vegades li giraries al cap d'una bufetada, però són personatges, bueno, són complexos, tenen blancs i negres, per molt que siguin una miqueta més grans que el Sam, no deixen de ser adolescent. El pare també,
que intenta fer les coses tan bé com pot però no acaba de sortir-li, doncs són tots entranyables, semblen reals i a mi em van fer que m'enganxés. I personalment em va quedar, Harlan em va fer sentir una nostàlgia per un Missouri dels anys 80 que jo no vaig arribar a viure mai, però dic, és que trobava tant a falta quan anàvem al cinema i veiem Tiburon. Vinga, una altra decepció. He aguantat les decepcions perquè hi ha hagut llibres molt bons. The House at the End of Lacelyn Street, de la Catherine McCarthy. Unes ressenyes de l'hòstia, un preu molt competitiu, i dic, doncs vinga, som-hi. En teoria és un llibre de terror, jo no crec, però vale. 3 desconeguts arriben a aquesta casa de Lacelyn Street sense saber molt bé com ni per què. Baixen d'un autobús que els deixa allà, saben que s'han de dirigir a aquella casa, però no acaben de saber per què, i la casa sembla saber què necessiten. I bueno, cada un d'ells té uns conflictes, té unes mogudes que ha d'aclarir. Diuen que és millor llegir-lo sense saber-ne res. Jo hauria agraït saber-ne una mica més perquè potser no l'hauria llegit, sento ser així de cruel, però és així. I bàsicament el que els hi fa aquesta casa és com que els hi dona unes lliçons. Cada dia han d'anar a la biblioteca i un d'ells, el primer dia, un d'ells, sense saber com, agafa un guix i escriu una cosa a la pissarra. I aquesta cosa parla sobre una altra de les persones. O sigui, la persona A escriu una cosa sobre la persona B, però la persona A no ho sap, és com si algú l'impulsés a escriure això. I aquesta cosa que ha escrit és el que la persona B ha de com d'assumir. En plan, m'ho invento. Has de deixar de menjar tants carmels. I llavors ha de fer com la reflexió i tal, i creixen personalment i això. Em va semblar un llibre d'autoajuda. Em va semblar una cosa similar a la biblioteca de la mitjanit i dic, però que m'esteu enganyant? M'ho esteu fent una altra vegada, això? A sobre, els personatges em semblaven caricatures. Que és curt. Que no podem aquí tenir el personatge més profund de la història. Però és que parlaven d'una manera. Hi havia una noia jove, que era superrebel, i anava amb caputxa perquè sapiguéssiu que era rebel, i escoltava rap, i se sentia perquè l'escoltava tan fort, perquè clar, és una rebel i estava drogada, perquè és el que fan els joves. Potser sí que era de terror. Després vaig llegir una altra còpia avançada per ressenyar d'aquestes digitals que es diu You Weren't Meant to Be Human, de l'Andrew Joseph White. Jo vaig llegir, em sembla que va ser el primer llibre que vaig aconseguir a través de NetGalley. Era un llibre d'aquest autor, Young Adult, que em va agradar moltíssim. I aquest era el seu debut en literatura per adults. I és un autor que fa terror i és un autor trans. Llavors, molt sovint les seves trames tenen un personatge protagonista que és trans. I en aquest cas tenim el Crane, que és un home trans i que viu sota la protecció d'una espècie d'eixam de cucs, que a més és com una espècie de secta, que els hi demana coses. Representa que et troben quan tu ho necessites i vius com en comunitat, però alhora són una mica autoritaris i demanen certs sacrificis. I també en aquesta secta hi ha una persona, que ja no recordo com es deia, que és el nòvio del Crane, amb el que té una relació molt xunga, és el seu nòvio abusador, i el deixa embarassat, perquè encara no s'ha operat, té úter i el deixa embarassat. I el Crane, que té una disfòria corporal brutal, pensa que abans moriria que pariria, però aquest eixam de cucs decideix que no és ell qui ha de decidir sobre el seu cos i que ha de tenir la criatura. Jo trobo que aquí l'autor, per intentar desmarcar-se una mica d'aquest San Benito, de soc autor, de Young Adult, ha intentat passar-se una miqueta de rosca i dir, mira, faig això perquè sapigueu que sóc capaç de fer-ho, però se'm va fer molt desagradable. Per mi va una mica massa enllà. I curiosament el que em va fer com més cosa no són les descripcions de terror, d'horror corporal, sinó els pensaments intrusius que té el Crane, perquè el pavo està zombadíssim, està fatal. I hi ha coses que puc respectar, perquè al final venen d'una vivència de l'autor. Entenc que ho facis tan cru perquè la realitat és bastant crua. M'agrada tot el discurs sobre el policing, sobre els cossos aliens, i m'agrada com ho fa sense endolcir-ho. Trobo que el llibre és una molt bona metàfora sobre la realitat dels Estats Units ara i de que hi ha una agenda que et pot obligar a parir sense que tu ho vulguis perquè pensa que té control sobre el teu cos, sobre el cos de qualsevol persona amb úter, fins i tot quan això et pot portar a la mort, sigui per complicacions, sigui per, en el cas de les persones trans, per problemes més mentals de com gestionar-ho. A canvi de no se sap ben bé què, perquè igual que en la vida real jo no acabo d'entendre per què rebrots podries estar en contra de l'avortament, aquí tampoc s'entén gaire quin és l'objectiu
d'aquest eixam que us dic de cucs, de bitxos, l'únic que volen és tenir aquesta persona que ha de sortir de l'úter del Crane, volen tenir i volen tenir-hi també poder, no només sobre el cos del Crane, sobre aquesta persona que ell ha de parir per ells. Ja us dic, la metàfora sobre el control dels cossos gestants m'ha semblat brutal, molt ben trobada, trobo que és un símptoma dels temps. I també m'ha semblat curiós, doncs, que poguéssim veure els pensaments més intrusius i més desagradables del protagonista. Però m'ha incomodat tantíssim l'autoodi que sent cap a si mateix. El Crane, les fantasies violentes, escenes sexuals malaltisses, tot perquè el Crane es pensa que és alguna cosa que ell es mereix. Doncs a vegades a mi se m'han fet una mica massa, se m'han posat una mica malament, però això ja és cosa meva. I tot i que una mica més secundari, m'hauria agradat saber alguna cosa més d'aquest eixam, de com funciona, perquè semblava un món una mica postapocalíptic, molt semblant als Estats Units actual, però era ben clar que havien passat algunes coses. La violència havia arribat com al punt més àlgid i a vegades semblava que la història es desenvolupés en un buit. Passem molt temps a dintre el cap del Crane, que ja us dic que no està gaire bé, però jo, a part de les seves condicions personals, perquè és així, les circumstàncies, necessitava saber una mica on estava passant això, en quines condicions. El llibre és duríssim, no és apte per a estómacs delicats, potser jo el tinc més del que pensava. Els cucs i els membres amputats són el de menys. Aquí el que realment et destrossarà és el terror psicològic. I jo personalment em quedaré amb la resta d'obres de l'autor perquè aquest m'ha gustat de digerir bastant. Però perquè ho pugui aguantar pot ser tota una experiència i molt bona, perquè està molt ben escrit i la perspectiva que et dona és única. De fet, no sé si era al principi o al final, crec que era al final, hi ha una nota de l'autor, molts d'aquests pensaments que us dic que se m'han fet xocants surten del seu cap, de moments en els que no estava tan bé com ara. Dic, és tot pura realitat. Estic molt cansada, nois. Recordeu-me que no torni a llegir tant, o si llegeixo tant, que us faci 2 vídeos o alguna cosa. Un altre llibre que vaig llegir, You're Not Supposed to Die Tonight, de la Colleen Barron, un llibre young adult de terror. És un campament en el que es van gravar unes pel·lícules de por, uns slashers, i hi ha hagut algú que té vista per la pela llarga i ha muntat una espècie d'escape room o un joc així de rol en viu en el que representa que la gent va i els persegueix un assassí, com les pel·lícules que es van gravar en aquell lloc. Llavors, tenim una protagonista, que ja ni me'n recordo com es deia, ho sento, que és un llibre d'aquests blockbuster, te'l llegeixes ràpid, tu passes bé, no te'n tornes a recordar. Doncs això, és un campament en el que fan això, tot ficció, en teoria, fins que comença a desaparèixer gent i potser no era tot tan de mentida com semblava i què serà. I personalment esperava que anés cap a una altra banda, més potser cap a l'assassí serial, no? El monstre de slasher. Després se'n va cap a altres bandes que jo hauria preferit més l'altra opció, però està ben lligat tot, és molt divertit, com solen ser aquest tipus de pel·lícules així slasher, i fa molt bon llegir, i a més aconsegueix crear una atmosfera, encara que sigui, ja us dic, un llibre que es llegeix com molt ràpid. A mi em va agafar una miqueta de por. Estava en una casa rural a Navarra i jo sentia alguns crec de la fusta aquella antiga, que dic, i si hi ha algú? Perquè realment estava com descrit tot d'una manera en què semblava que estiguessin observant a la protagonista en tot moment, i dius, vale, però aquella finestra potser baixaré la persiana. Una de les grans estrelles de la meva lectura de l'agost, I Have Some Questions for You, de la Rebecca McKay, que teniu en català a Periscopi com Vull fer-te algunes preguntes, és un llibre que vaig devorar. La Bodi ha de tornar després de molts anys a fer classes a un institut, acadèmia, internat, on havia estat quan era adolescent, i amb això tornaran els records de la seva companya d'habitació assassinada. Ella té ara un podcast d'èxit i els ha d'ensenyar a una classe de criatures, d'adolescents, a fer podcast, i una de les alumnes, d'entre la llista d'idees que els hi dona ella, que ja potser alguna cosa subliminal hi havia, vol investigar sobre la mort d'aquesta noia. I alhora trobar-se allà en persona farà que cada racó, cada record li desperti sensacions, li desperti coses, i inevitablement acabarà reobrint el cas, reobrint la investigació, perquè a ella hi ha coses que no li acaben de quadrar. Primer comença una mica revisitant què va passar, com es va desenvolupar tot, com va ser la investigació, fins que s'adona que hi ha alguna cosa que no quadra i que això no pot quedar així. Però atenció, perquè no és un thriller trepidant amb sang i fetge, és més aviat una investigació des del vessant més emocional i més humà. I sobretot perquè ella està en el centre no de la investigació, però
en aquesta història, ni de l'assassinat realment, però bueno, és una cosa que va viure i des de la seva perspectiva, no? Ella és la protagonista de la seva història, encara que l'assassinada fos una altra. M'ha agradat perquè presenta un debat molt interessant pel true crime. Què aporta parlar-ne, a qui pots fer mal, qui en pot parlar, qui no, què hi ha més enllà del morbo, no? I com a persona que consumia molt true crime, continuo consumint, però cada cop crec que soc més conscient de les meves eleccions de quin tipus de contingut veig i escolto. I la novel·la va saltant entre el passat i el present i anem reconstruint una miqueta com va ser el pas de la Body per aquesta acadèmia, i això ens permetrà també encaixar peces sobre com va ser aquest crim o sobre el que sabem d'aquest crim, i alhora inevitablement ens posarà davant d'algunes qüestions que no es poden ignorar sobre aquest crim ni altres, com poden ser, sobretot, posen molt pes en el patriarcat i en l'efecte del patriarcat. Ella escriu parlant-li a una persona a la que respectava força, però de la que ara s'està plantejant les seves accions, les està reinterpretant, però també parla de classisme, de racisme, i trobo que és molt interessant. Perquè sí, evidentment, sempre afecta en un crim, afecta, i llavors en la investigació també, en com es perceben els actors, també. Una de les coses que més m'ha agradat és que en aquesta investigació que fa ella no ens centrem només en conèixer la víctima, cada cop coneixem més a la Body, també veiem quines són les seves, no les seves tares, però les seves mancances, com aquell crim i aquella etapa la van marcar, encara que fos una persona que, bueno, tampoc no tenia molta relació amb l'assassinada, més enllà de que era la seva companya, però no era la seva millor amiga, no era una persona amb qui passés molt de temps. Però sí que et demostra que quan passa una cosa d'aquestes, les vides de tothom queden tocades, aquella persona que veia 5 minuts al matí, també. I m'agrada que en aquest tirar enrere i veure les coses que van passar i ara interpretar-les d'una altra manera, la Body, per exemple, a vegades es veu obligada a reconèixer que molts companys seus de l'institut, que ella els havia titllat de superficials o d'aquests no sé què, es veu obligada a reconèixer que eren molt més que aquest estereotip que ella es va muntar en el seu cap, que és normal perquè tenia 15 anys. És un llibre que no és perquè busqui acció rapidíssima, és un llibre bastant pausat, encara que jo l'he devorat, de ple de reflexió, de profunditat, i trobo que també se li ha de dir, hi ha prou revelacions com per dir, ui, ara què passa, no? Un capítol més. He mogut la càmera i no us ho anava a dir, però em sembla que és important que no hi hagi secrets entre nosaltres. És que porto aquí 2 hores gravant, o no sé. Està quedant un wrap-up molt caòtic, i ho sento perquè hi ha llibres que m'han agradat moltíssim. Somnis de trens, del Dennis Johnson, llibre molt curtet, mig western, mig, no sé, anar seguint un senyor, la seva vida, la seva trista vida. Molt xulo, no sé què més dir-vos-en, perquè la veritat que és curtíssim. I és que em fa por dir-vos-en gaire perquè no sé si seria spoiler. Però bàsicament és un senyor que ho ha perdut tot i és una mica la seva vida, però era molt commovedor, de veritat. Segur que en la meva ressenya d'Instagram diré coses que tindran més sentit i que seran més productives o que afegiran més. Vale? Com si existís el perdó, de la Mariana Trabacio. Un altre llibre molt curtet, aquest me'l vaig llegir a la tornada amb el cotxe. També és un western. És la història d'Argentina, una gent que viuen així en un poble una mica de la mà de Déu, que un dia arriba un desconegut i per coses de la vida se l'acaben carregant. I venen els seus germans, no sé, 7, 8, són un mogollon de germans, preguntant per ell, i primer li diuen no sabem de qui ens està parlant vostè. Al final acaben sabent que sí, que saben perfectament de qui estan parlant, i es carreguen a un dels... Eren 3, se'n carreguen un. I llavors aquests 2 volen anar-se a venjar. A més, un d'ells, el que narra la història, és orfe, i bueno, hi ha més xitxa darrere perquè acaba sabent que aquesta família, ja no només els germans, sinó tota aquesta família, que tenen uns camps i tenen una gent allà treballant en unes condicions com de semi-esclavatge, van tenir alguna cosa a veure en la mort dels seus pares. Llavors és com, venjança. I bàsicament és això, és una història de venjança, però està escrita d'una manera preciosa. Hi ha unes definicions, unes descripcions dels paisatges. És molt maco, molt violent, també és molt trist, però us el recomano moltíssim. Estic corrent perquè és que m'estic quedant sense bateria, sense lloc. Després vaig llegir Hermana Muerte, ja és el penúltim, de William Gay, vale? Tenia moltes ganes de que m'agradés, tenia molt males ressenyes. Ara ho entenc. És un senyor que se'n va a una casa a la que havien passat successos paranormals
Ell és escriptor, s'emporta la seva família, sempre és molt bona idea això. I, sorpresa, comencen a passar coses paranormals. Per mi no va tenir prou enganxe, no van passar prou coses paranormals interessants. És que donava molt mal rotllo la casa, vull dir, des de que arriben la dona ja està en plan aquí passa alguna cosa i quan abans marxem millor, però l'home està doncs, amb les seves neures. Em bogeja una mica, és una mica el Resplendor, que l'hotel acaba com posant-se una mica a la psique del protagonista, però aquí també passa una mica alguna cosa, perquè s'obsessiona molt amb la casa i li dona igual el que digui la dona. És una novel·la que es va publicar després de la mort de l'autor, crec que es nota perquè moltes coses segurament s'haurien editat, i que acaba d'una manera que dius, vale, aquí et vas cansar d'escriure i vas parar, no? Perquè no tenim una conclusió que sigui molt satisfactòria, fa uns endavant endarrere perquè coneguis la història de la casa, del poble, dels terrenys, que està bé, però trobo que per l'endavant i endarrere que anem no acaba de portar prou com perquè jo pugui entendre, vull dir que entenc el que hi passa, però que em podria haver posat una mica més de salsa. I ja, per acabar, vaig acabar molt bé l'agost amb The Cold House de la A.G. Slater, que també és l'Angela Slater, que no sé quan fa servir un nom o quan fa servir l'altre. És un llibre curt d'una dona que perd el seu marit i a la seva filla en un accident de cotxe, i arrel de que es morís el marit apareix un advocat dient-li, sorpresa, éreu rics. I això, té una fortuna del seu difunt marit, però alhora també ha de descobrir coses, vull dir, perquè aquest marit que sempre li ha dit que era una persona treballadora normal, òrfana, té aquests diners, i ella és escriptora, va a una casa a aclarir-se una mica, una casa que li troba aquest advocat, a aclarir-se i tal, perquè com té tanta pasta, doncs mira, necessito canviar d'aires, me'n vaig a una casa que és una mansió en un poble. L'ambientació és així molt fosca, trobo que per lo poc que dura, perquè és una novel·la molt curta, arribem a conèixer molt bé la protagonista, a mi m'ha agradat seguir-la, em sembla una persona graciosa, els secundaris també guai, el poble fins i tot tenia folklore, és que jo flipo amb les poques pàgines que té, les coses que t'acaba explicant, com que ho dota de vida, no? Que a vegades amb un llibre de 500 pàgines no ho aconseguim, això. I té un final, a més, que és una mica good for her, que dius, mira, aquí has estat ben maca. I ja està, perquè se m'acaba la bateria, se m'acaba la... Vale? Ens veiem de nou en el proper vídeo. Apa, siau!